Bon dia i feliç Sant Jordi des d'una de les floristeries de Sant Feliu de Guíxols. Aquest any s'estima que es venguin més de 6 milions de roses. Un riu de llibres i roses més cabalós que l'Ebre inunda avui els carrers i les places dels pobles i ciutats de tot Catalunya. A Vic, les llibreries tornen a anar i venir de gent que transita entre piles i piles de llibre. Enguany hi ha una bona pila d'autors locals que publiquen novel·la i que estan recollint, de moment, bones crítiques. A Lleida també és un dia intens per les biblioteques que llueixen el seu catàleg amb llibres per a tots els gustos i edats. També han organitzat una bona pila d'activitats que tindran entre els seus protagonistes els autors locals. Gràcies, bona feina. I ara marxem fins a Montblanc, el bressol de la llegenda de Sant Jordi i on cada any es representa aquesta mítica història. Tot a punt? A Montblanc ho tenim tot a punt per viure la representació de la llegenda de Sant Jordi amb més de 200 actors i actrius dalt de l'escenari no professionals i també un gran drac de prop de 8 metres de llarg. A Girona, com a molts altres punts del país, veïns i visitants poden accedir gratuïtament als museus. Nosaltres som al Saló del Tron del Museu d'Art de Girona i avui és una fantàstica ocasió per descobrir la seva col·lecció de romànic, gòtic o barroc. BTV estarà un any més també al peu del carrer per explicar-vos tot allò que passa en una jornada excepcional, la de Sant Jordi, que té com a protagonistes, evidentment, les roses i també els llibres. Us esperem durant tota la jornada perquè estarem en directe des de primera hora del matí fins a la tarda. Salutacions des de Terrassa en un dels dies d'activitat cultural més frenètica. I una bona manera de tancar la jornada d'avui serà el teatre. Per Sant Jordi la cultura batega amb força a tots els racons del país. A la xarxa Més t'ho expliquem amb detall i amb passió, com ens agrada, perquè nosaltres som de Sant Jordi.